Xe, per a començar, molt bona nit a tots. Per a començar la Montserrat, què vos pareix si avui també anem de festa? Anem de festa a una localitat com Albal. Home, Albal que estos dies està immersa en plena festa. És un any molt especial per Albal i per a les festes. Tots els anys ho són, però és que resulta que enguany és el 75 aniversari de la reconstrucció de la que allà els albalencs diuen la Santantaneta, que és la imatge de Santa Anna, que és la patrona del poble. Per tant, és un any, en fi, sempre hi ha devoció especial a Santa Anna, però un any molt especial. Què hi ha de bonic en les festes d'Albal? Ara que no vos ho conté jo, i per això ha vingut l'alcalde i la regidora, que vos presenta en seguida. Ramon Marí, què tal? Com estem? Orgullós alcalde d'Albal. Molt bé, bona nit, benvingut. I Anna Pérez, que és la regidora de festes. Què tal, Anna? Com esteu? Molt bé, bona nit. Bueno, diguem que sempre en Albal el personal s'esmera molt i vosaltres trateu de fer el millor treball possible, en funció també dels recursos que n'hi ha, però és que enguany, 75 aniversari de la reconstrucció de la imatge, més devoció si cap, no? Enguany toca tirar el gat per la finestra, dintre del cap. Tampoc s'ha esmarrat massa perquè les festes sempre han sigut el xivo expiatori de tot el tema del pressupost dels ajuntaments, no? Portem ja 5 o 6 anys ja retallant sense parar i el que abans se gastaven 400.000 euros en festes, a l'actualitat estem en 90.000, o sigui que dintre d'aquest pressupost, però estem fent tot el màxim que podem. I jo penso que enguany hem preparat unes festes adequades per a la festivitat que realment estem celebrant, que és, com tu molt bé has dit, el 75 aniversari de la reconstrucció de la imatge de Santa Anna. I de veres, ara estem ja dins del que són les festes religioses, que les hem avançat el que són les festes populars, i ara estem ahí. Estem en temes de sectors que han treballat tots junts per a poder fer que la baixada de Santa Anna al seu poble sigui una benvinguda de la que té d'estar orgullosa, i evidentment el treball de tots els veïns és intensiu i estem ahí. El que vol dir és que Santa Anna, a més de ser la patrona, en aquests moments està fent que Albal sigui més poble, que estiguem més units, que hi hagi més harmonia, i és important. I per tant, per mi com a alcalde, arribar a aquesta situació en la qual ho tinc aquest honor, és una gran alegria i la veritat que és un motiu d'estar content. Per descomptat. Passa que en Albal i en qualsevol puesto, i aquí creu més i aquí creu menys, però arriba el dia de la patrona i és que tots estem units, més enllà de la religiositat, que també és bonica. La religiositat popular, ho ha comentat l'alcalde molt bé, jo estic molt d'acord, vull dir que uneix realment al poble. Han a començar els actes d'aquest 75 aniversari de la reconstrucció en la baixada de Santa Anna. És un esdeveniment, home, no únic en la vida, però que poques voltes en la vida se pot viure, perquè és cada 25 anys ho feu, no? Sí, és cada 25 anys i és de veres que sol ser 3 voltes el que la mitja va veure aquest esdeveniment, i la veritat que és un acte molt emotiu, i el passat divendres es va demostrar que va eixir tot el poble al carrer i se va manifestar per aquesta germanor en tot el poble i al final la devoció que els albalencs tenim a la nostra patrona. Baixa de l'ermita, és una ermita més en un entorn, en fi, meravellós, és un autèntic privilegi, i baixa al poble i després com va anant, diguem, passa de casa en casa, de barri en barri, com funciona? Se divideix el poble, s'ha dividit en 7 sectors i va passant cada dia per un sector. Això el que du és que tot el poble, mig poble, tenim tallat perquè mentre està en un sector, altre sector se prepara tallant els carrers, pintant-los, arreglant-los per a esperar a Santa Anna, a l'endemà, i així va pensar per tots els sectors del poble. I qui porta a la Santeta, que és una imatge, és una talla realment molt boniqueta? Pesava poquet, però clar, està 25 anys sense tocar l'anda, el corcó l'ha fet tabaco, i han agarrat un personatge que l'ha restaurat l'anda però l'ha fet en alma de ferro. I això pesa, i jo l'altre dia la vaig agarrar perquè n'hi ha una dona que el portava i hi havia que estava patint. Això que la imatge és minudeta, però caram, però l'anda... Jo l'agarro en les mans i no passa res. Però ara l'anda, jo dic, així n'hi ha algun bandido que està agarrant-se i espentant cap avall. Pesa moltíssim.
pesa moltíssim. Per tant, n'hi ha que anar en tramos, n'hi ha que se fan torns i n'hi ha que anar rellevant-se. I els torns que és per associacions, potser, o per grups de veïns? Ah, molt bé. Per això que van voler portar, que si els festers, que si la cofradia, que si la falla, no sé què, doncs anaven tornant-se. I en l'actualitat cada sector té una direcció i la direcció del sector és la que diu cada vegada qui l'agarra. Correcte. I no és una passada per el barri, en el cas de la baixada, o la passejar per el barri de la Santeta, sinó que se fa llarg. Se corren tots els carrers. Se disfruta, és una volta cada 25 anys, no? Se passa per allí, tots ho han engalanat, tots han pintat els carrers, han posat banderales, de veres que és molt emotiu i que de moment la gent està contenta i és el que interessa. Sempre n'hi haurà el que no vol perquè no el molesten, però és normal. Té que treballar al Sant Demà, però són les festes del poble, és una volta a l'any. El que demanem és que la gent d'això ho entenga i que la vocació a Santa Anna s'ho mereix i n'hi ha molta gent que potser en tot l'any no va a missa, però ara el que s'ha d'anar a veure a Santa Anna sí que va. Correcte. I per això és de respetar i en això estem. Molt bé. Clar, tens la idea, veus la imatge que és una mare de Déu i que porta un xiquet, però en realitat no, és la mamà i la que porta. És la mare de la mare de Déu. Efectivament, i el bebè que porta és la verge xicoteta. És una imatge realment molt tendra, molt bonica. I hem vist també imatges de l'engalanament que se fa en els carrers, l'ornament que se fa. Quin treballot que fan el veïnat, arreglant-ho, pintant-ho amb floretes, posant-ho... Escolta, és que és també una manera d'estar unit del barri, no? Ensenya'm les mans. Que duc pintura, ha estat rascant-me. T'ha tocat ahir el teu sector? Sí, ahir m'ha tocat el meu sector, correcte. però la veritat que li ho estava comentant a l'alcalde que és impressionant com en 2 hores teníem el carrer, crec que és dels més llargs que n'hi ha en el poble, tot pintat, perquè és que estava tot el veïnat, entregadíssim. Això aquí fa el disseny, Anna? Algú... En cada sector sí que és de veres que n'hi ha unes persones que són les que més treballen, durant molt de temps han estat treballant. Després els temes que sí, ahir estaven pintant i col·laborant, però sí que és de veres que en tots els sectors n'hi ha un grup de persones que han treballat durant tot l'any, reunint-se, fent la decoració dels carrers, tot al final, un treball que ha durat tot l'any. Que xulo, he vist de veres algunes imatges, és un treball realment molt bonico. És el moment en el que aprofiten els albalencs per a dir, mira, este és el nostre sentiment, esta és la nostra tradició, no? És la millor manera de mostrar-se, de ser albalenc. Imagina que també el personal que està fora del poble és ineludible que vinga el dia a la Santa, no? És evident que això, com hem dit abans, són cada 25 anys, però cada vegada que ve Santa Anna passa el mateix. N'hi ha molta gent que potser no ha vingut per al poble perquè viu en altres pobles, potser no ve mai, però en canvi pel dia de Santa Anna sí que ve. El fet evident és que n'hi ha molta gent que, per exemple, per Sant Blai no podia vindre, i entonces, perquè ja és hivern, i el que hem fet ha sigut fer, el diumenge següent fem paelles populars. I ahir ja venen moltíssima gent a la 8ª, i tot això és que no ha pogut vindre el dia de Sant Blai ve després, perquè està a l'ermita, i ara en Santa Anna passa el mateix. En Santa Anna, al ser més llarg, ja ve més gent, i gent que potser en tot l'any no l'has vist, i aquest dia el veus per l'ermita, veus per el poble, venen a la processó, i entonces, claro, te porten una alegria de veure que n'hi ha molta gent que no oblida el seu poble encara que estiga vivint en altre. Això és bonic, sí. Trobar-se en el carrer, mira, saps qui he vist? És un ambient de xermanol molt bonic. Bueno, conteu-me, perquè el programa de festes estem posant èmfasi en la qüestió religiosa, perquè, bueno, és el que toca, però també hi ha un planter de festes molt interessant. Com participa el poble, Anna, o els festers? Com s'involucren també en l'espenta de la festa? En les festes és de veres que cada any participa més gent. Fa uns anys que ja hem enfocat les festes d'altra manera, és a dir, més participatives. Fiquem en una zona del poble que la veritat que és un parc que està molt bé i convida a compartir i a eixir. Fiquem barracons amb tota la gent que vol del poble, allí se reuneix per a sopar, per a participar en tots els concursos que fan des de l'Ajuntament, els festeros col·laboren en tots els actes que fa l'Ajuntament. És part de la Balaguera que digueu? Sí, part de la Balaguera, molt bé. I ahir al final se reuneix moltíssima gent, perquè són associacions, falles, i la veritat que és un èxit segur de les festes perquè sempre està ple. Teniu un fiestòdromo, podríem dir així, no? És un lloc de reunió on se fan tots els actes de les festes, no? Quan se va urbanitzar,
ja s'ha fet tota la idea que en un futur estarien ahí les festes. És un parc al voltant d'uns 30.000 metres quadrats, entre el qual hi ha un auditori i, evidentment, ara estem donant-li un ús que era el que inicialment s'havia fet. Hem tardat alguns anys per a poder utilitzar-lo més que res per deixar que els arbres s'agarraren. El fet evident és que en l'actualitat ho estem utilitzant-ho, allí no molesta massa a la gent i és el que nosaltres volem, i allí se pot estar fins a l'hora que vulguis. Però ben és cert que les festes que tenim, com ho va dir Anna, són unes festes on intentem que fundamentalment estigui la participació. Jo sempre me dic que la participació, les festes, l'èxit de les festes a través de la participació. Si participa molta gent, evidentment, les festes són un èxit. Però és que a més són festes en les quals hi ha un altre principi, que és el de diversitat. De tal manera que tots els segments de la població tots tenen festa. Els xiquets, els joves, els majors i els més majors, si m'ho aixina. Els menys joves. Els menys joves. Estem en això estem ara, i la veritat és que jo penso que enguany va ser un gran èxit perquè hem procurat atendre per igual a tots i s'hem gastat el que ja feia temps que no se gastàvem, però a pesar d'això hem intentat ser el més prudents possible en la despesa perquè avui en dia hi ha altres despeses molt més importants que les festes. M'agrada això que comentes, Ramon, la manera de mesurar l'èxit d'unes festes, sempre gent, algunes de les imatges... Això l'any passat, sí. De l'any passat, en què, bueno, imagina que seran les actuacions i... Efectivament, el festival i això. Musical, sí. Mesurar l'èxit d'unes festes, efectivament, en la quantitat de participació. Bueno, aneu comptant-me, per exemple, per als més joves, he vist que això del festival al Val Rock, això va consolidant-se cada volta més, funciona com a concurs, no? Els xicots vos envien les maquetes, feu la selecció i després, diguem, és la gran final, la posada de gala, no? Així és, començàvem l'any passat a fer este concurs, va ser una iniciativa d'un veí del poble que ens va fer la proposta, vàrem veure que podia ser molt interessant i així ho fèrem. L'any passat vàrem fer el primer concurs i enguany és el segon i participen grupets sobretot per així de la comarca. Són de la zona, de la comarca i això? Sí, sempre duem un grup estrella, convidat. Bongo Botraco, que és el cap de cartell enguany, no? Que els festers és els que patrocinen aquest concert. Això és cosa dels festers? Sí, el Bongo Botraco... Triar-lo i portar-lo i això? I després dos grupets que han sigut els que han guanyat el concurs, un grup de Benetússer i l'altre d'Albal, o sigui que estem en la comarca. De categoria, molt bé. M'han parlat també molt bé d'un itinerari poètic, una associació que es diu Paraules al vent. Què se fa en este...? Això soc jo. Ah, vale. L'associació Paraules al vent és l'associació de l'alcalde, però què feu, festivals poètics al carrer i això? No, nosaltres realment solem fer 3 recitals al cap de l'any i ara quan venen festes fem un itinerari que anem recitant poesies pel carrer. Sí, que xulo. Abans no portàvem res, ara ja portem megafonia, portar-li tot, jo això tot va avançant, portem una dolçaina i un tabalet que va anunciant-nos, enguany no he anat jo perquè aquest dia estava fet tabaco, però sí que normalment sí que participi. I és això, no? Els membres de la pròpia associació són els que anem i anem recitant poesies valencianes, segons sigui el tema. Enguany ha sigut els contes, han sigut. Hem anat dient contes. Si el personal no va a la poesia va al personal. Evidentment. Quin tipus de poemes són? Estàs comentant poesia tradicional, pel que veig? És tradicional, o són poetes del poble o aficionats? No, són poesies buscades que no són aficionats. Generalment, quan fem recitals, és recital de Miguel Hernández, recital de Lorca, per això ho fem on tenim la seu, que és en la EPA, és en el que és l'ensenyança permanent d'adults, i allí és on fem els recitals. Ara, quan estem al carrer, és en contar situacions, com és en Sant Blai i ara a Santana. Molt bé. I com ho recibeix el personal? Feu rogle, s'apara... Queden un poc estranyats. Treure la poesia... Perquè, clar, allà a la Saforda, on soc jo, en Oliva es fa el Poefesta des de fa molt de temps. Sí, bueno, això és una cosa molt especial, però el personal sap a lo que va. És en el teatre, i vull dir-te, allí en l'Olímpia d'Oliva, i clar, el personal sap a lo que va. De sobte trobar-se en el carrer, en la poesia i la xirimita, no deixa de ser, que a mi m'agrada, em pareix fantàstic, no?
però igual s'estranya... Poesies divertides, curtetes, tampoc és pegar un penyazo de part. Bernat i Baldoví, sin en versió abreviada, correcte. Entonces fem ahí, estem potser 5 minuts o 7 minuts en un lloc, ja està tot establit, ja on hi ha llocs importants en el poble, en la Torre Mora, en el jardí davant de l'Ajuntament, no sé on. Entonces, això es comencem en l'escola permanent d'adults i anem pegant la volta al poble. I què fan, Anna? Diuen, mira, Paco, estàs actuant entre l'alcalde! Bueno, ara jo crec que ja s'han acostumat. Molt bé. Comentàvem, bueno, per a la xovenalla, la poesia és per a totes les edats, però per a més menuts. Així per a la xicalla, he vist que teniu teatre infantil, també. Sí, el teatre infantil, fem un acte que la veritat que a mi m'agrada molt, que és recuperar una tradició, que és la tradició del sereno, on els xiquets per el matí fan el fanalet i per la nit sopem, tots els xiquets, els pares, i anem a pegar la volteta per el poble. Però qui fa el fanalet? El iaio? Els xiquets i algun iaio també és de veres. Però sí. I després sí que durant totes les festes també n'hi ha diversos dies castells inflables per la població, perquè per les vesprades disfruten un poquet de... I les festes, concurs de paelles, està ple de xiquets, en els pares, la veritat que se crea una harmonia. I això tot en el parc, que ho feu? Les paelles en el poble o tot en el parc? En el parc de la Balaguera. És que està molt bé que tingueu aquesta idea de que se concentre en un lloc la festa. Va ser el primer any i en vista de la tranquil·litat dels veïns, de que no n'hi hagueren queixes... Ben és cert. Ho hem concentrat tot allí. Hi ha hagut gent que s'ha queixat. És que sopar al carrer... Fonamentalment, on s'han fet sempre les festes, que és al centre del poble, però la gent s'ha queixat. Perquè diuen, això s'ho han portat tot fora, i enguany, per a que tots tinguin de tot, portem sarsuela al centre del poble, en el que és el parc que ens ha fet sempre, que és el parc de Sant Carles, ahir fem un dia de varietets, i a la resta hi ha tot en el parc, perquè és on realment cap la gent, on hi ha seguretat, on si passa alguna cosa poden entrar les ajudes d'emergències, i allí, clar, és que la gent no es dona compte que on s'ha fet sempre, Albal és un poble que ha passat en 20 anys, 8.000 habitants, a tenen 17.000, 17.500 i a més és que venen de tot el voltant. Doncs fer unes festes en un lloc on si passa alguna cosa, no hi ha manera de poder la gent evacuar, és problemàtic. I això la gent no ho veu. Això ho veu quan passa, però jo penso que els governants estem per a previndre aquestes coses i que lamentablement se ho tenen que emportar allí, reunir les condicions per en quant a amplitud, en quant a les possibilitats de poder evacuar allò, i estem fent tot per això. Bueno, això és la bona governança, al final, prendre aquest tipus de decisions, perquè, clar, és que hi ha discomòbil, és que en Albal la nit l'estireu molt llarga, i clar, que hi ha xaperatos, he vist que també hi ha celtas cortos, que també venen estos de... Celtas cortos és quan fan la sarsuela, no? De la mateixa nit. Això està molt bé. De tal manera que celtas cortos va al parc i la sarsuela va al centre del poble, que és a la plaça de la Constitució, que és on jo t'he dit abans. I per tant, intentem, a més d'atendre a tots els gustos i a totes les edats, procurar que com cada un té el seu ambient i els seus seguidors, que tots estiguin a nit. I el dissabte, gran missa, perquè ve Monsenyor Osoro. Este dissabte. Don Carlos ve així, fa l'honor de vindre, entonces el rebrem. Una missa especial. Ja veurem. Perfecte. Bueno, pues que disfruteu molt d'este 75 aniversari, la Santa Antaneta, que està en el poble, anant de barri en barri. Visiteu Albal, però vaja, que no siga jo qui vos convide, perquè vos convidaria al meu poble. Però bueno, com que està així l'alcalde i la regidora, pues vosaltres mateixa feu la convidar, no? Mira, Albal és un poble obert. Albal de sempre ha sigut un poble on tots els que han vingut han sigut benvinguts. Per la qual cosa, Albal, estar dintre de l'àrea metropolitana, sempre ve molta gent, tant a lo que és l'ermita de Santa Anna i a la seva pinar, a sopar, a fer el que siga, però a més es conviden que vinguin a participar en les nostres festes. Albal i Catarroja ens separa un carrer, per la qual cosa Catarroja, quan fem la cabalgata, per exemple, venen molta gent de Catarroja. Doncs bé, invitem a tots a vindre a Albal, invitem a que les festes d'Albal siguin compartides per tots els pobles veïns i esperem que sigui un èxit d'assistència perquè veritablement seran rebuts de bon agrado. És un esdeveniment i val molt la pena. Bueno, pues Anna, moltes gràcies per acompanyar-nos. Ramon, que vagi molt bé, descanseu el que pugueu i bones festes. Difícil. Una pauseta per a continuar en esta edició molt festiva de la Marçarà. Ara en seguida tornem.